L'antiga fàbrica Estrella d'Am ha acollit la presentació de la 6a edició del Correbarri. Milers de barcelonins sortiran un any més al carrer per participar a la cursa i defensar el seu districte. El proper diumenge 15 d'octubre és el dia escollit per córrer els 10 quilòmetres de recorregut del Correbarri, un recorregut que passarà pels carrers de Ciutat Vella i el Port de Barcelona amb sortida i arribada a la plaça del Mar. L'acte de presentació ha comptat amb la presència del comissionat d'esports de l'Ajuntament de Barcelona, David Escudé, i dels padrins dels diversos districtes de la ciutat. Enguany, l'exjugadora de bàsquet Cindy Lima serà la padrina d'Horta Guinardó. Nou Barris tindrà com a padrí l'actor Ricard Balada. El grup de música Los Manolos estaran al costat de Sants Montjuïc. L'actriu Mariona Tena defensarà el districte de les Corts. Ciutat Vella serà apadrinat per l'humorista Toni Muc. El jugador d'handbol Víctor Tomàs apadrinarà Sarrià Sant Gervasi. Sant Martí comptarà amb l'humorista Andrés Torres com a padrí. Sant Andreu va de la mà de la periodista Imma Casares. Gràcia serà apadrinat per l'actor Marc Rodríguez i la periodista Carme Barceló i Enric Crous representaran el districte de l'Eixample.